Clínica Dental Riu, una clínica familiar. Atención personalizada en todo tipo de especialidades. Atendemos urgencias, financiación a medida. Ven a conocernos, estamos en la Plaza de las Palmeras, justo enfrente del Ayuntamiento. Y recuerda, la primera visita es totalmente gratuita. Clínica Dental Riu, y sonríele a la vida. Doncs com sempre dic quan faig la valoració dels plens, el primer i molt important i que no hem de perdre mai de vista i és el bon consens, la bona entensa i la capacitat que tenim de negociar i de parlar tots els punts. Jo crec que això reflecteix també a l'hora de la votació, doncs, que moltes coses s'aproven quasi per unanimitat, doncs pel que dic sempre no em cansaré de dir-ho, de que prèviament hi ha una feina de parlar i de mirar d'arribar a acords. Crec que això és el més important i que sempre hem de posar en valor. Dins els punts d'avui, home, jo diria que avui és un ple que mira el futur. Que mira el futur perquè hem posat el primer tràmit del nou espai de les bòbiles, que crec que pot ser molt important, i això ho hem reconegut tots pel Martorell del futur, pel Martorell comercial, pel Martorell de la mobilitat. Després hi ha un altre punt, que és l'aplicació d'aquells romanents. Aquells romanents que són, per aquells que ens escolten, aquells estalvis que generen a l'any anterior i que en l'any següent, passem del 21 al 22, mirem d'on els apliquem. Jo he posat en valor durant la sessió doncs, de que l'important és sobretot tenir romanents, perquè si no tens romanents tens un problema greu. Per tant, després podem discutir, podem estar d'acord o no amb què els apliques, però el que s'ha de posar en valor és precisament això, el tenir romanents. I per últim, home, jo posaria també en valor el que hem aconseguit després d'uns quants anys en què el servei del CDIAP, la Generalitat de Catalunya, que això depèn d'ells, ens hagi augmentat a unes 2.300 i escaig hores més de servei. No només a Martorell, perquè és un servei que és una 7 pobles, per tant, aquestes 2.000 i pico d'hores que incrementarem aquest servei, jo crec que també és una molt bona notícia. Per tant, repeteixo, jo crec que és un ple de mirar el futur, de seguir avançant i de seguir millorant tot el que fem aquí a Martorell.